ser d'esquerres és un sentiment. En ma casa han sigut tota la vida d'esquerres, som una família de gent treballadora i jo crec que la política d'avui en dia té que ser d'esquerres. A més, que hem amat una política molt clara, molt transparent, estem ensenyats d'aquesta manera i puc continuar d'aquesta manera. Entonces jo crec que sí que estic preparada i que la gent que me coneix realment sap que estic preparada. Però trobo que la gent d'esquerres està més a prop de les persones realment, que és una política social que és la que a mi m'agrada. I després de parlar amb el meu pare, amb els meus germanes, amb el meu home, perquè és molt important tindre la persona que tens al costat donant-te suport, em vaig decidir perquè sé que puc fer-ho bé. Jo tinc 37 anys i m'ha agradat sempre molt el meu poble. Sempre he estat disposada a treballar per ell i per circumstàncies de la vida que me vaig tenir que deixar la política fa 4 anys, ara em sent realment preparada per a treballar per Fortaleny. Tinc un bon equip, és un repte per a mi, sabeu que vull fer i que vull fer bé per la meva gent. I és una il·lusió molt gran, és un repte però també és una il·lusió, perquè a mi quan me van proposar seguir el legat de Vicent, primer t'assustes i no veus les coses, ho faré bé, no ho faré bé, perquè Vicent ha deixat un gestor molt alt, ha sigut un gran alcalde, però m'estic preparada per a treballar per el poble i és una cosa que m'agrada, que m'apassiona i és Fortaleny. Sé que puc fer alguna cosa bo per Fortaleny. Per mi ser d'esquerres és un sentiment. En ma casa han sigut tota la vida d'esquerres, som una família de gent treballadora i jo crec que la política d'avui en dia té que ser d'esquerres. Té que ser d'esquerres en el sentit que nosaltres som més del poble pel poble, pel treballador. És un sentiment que naix de dins. Els meus abuelos eren d'esquerres, mon pare és d'esquerres, és una política que em mama des de xocotets, que he vist com ha treballat per Fortaleny, sempre un govern d'esquerres, hem estat així 36 anys, i jo crec que és important seguir aquesta política a prop de la gent. És necessari ser d'esquerres ara, per tot el que està passant en Espanya, per tot el que està passant en el govern de dalt. Però trobo que la gent d'esquerres està més a prop de les persones realment, que és una política social que és la que a mi m'agrada. Estiguent en casa, l'any passat, l'1 de maig, vingué a Mari Carmen, la Xima, i em va dir que tenia que pensar-me anar de cap de llista per al PSOE perquè era hora d'un canvi, que hi haguera una persona més jove, soc dona, sap que jo estic molt involucrada en el partit, que sent molt el poble des de molt a dins i em va dir que seria molt interessant si em pensara anar de cap de llista per al PSOE. He tingut un any per a pensar-m'ho i em vaig decidir el dia que vaig parlar amb Vicent. I Vicent em va dir que jo estava preparada, que ell confiava en mi. I després de parlar amb el meu pare, amb les meves germanes, amb el meu home, perquè és molt important tindre la persona que tens al costat donant-te suport, em vaig decidir perquè sé que puc fer-ho bé. Tinc l'experiència d'estar de regidora 4 anys amb Vicent, tinc el millor espill que ha donat aquest poble, que és Vicent Almudévar, i tinc un gran equip darrere per a fer tot en consens, per a treballar tots junts. Sí que estic preparada, clar que estic preparada. A més, estic en un punt de la meva vida que puc dedicar-me a això, perquè també crec que és totalment compaginable en la feina que jo tinc, i sé que puc fer-ho bé. Si no ho haurà fet, no m'haurà ficat al capdavant d'un projecte si no estaria segura del que vaig a fer, del que puc fer. És ara el moment d'una dona. Sí, també crec jo que les dones sempre hem estat ahí. Des de Lucía, Mari Carmen, la Xima, ha estat Paloma, he estat jo. És el moment d'una dona, sí, per què no? Jo duc de número 2 a Josep Casanova, que és professor, sap molt, és una persona molt intel·ligent, és una persona molt preparada, molt qualificada, en el que jo tinc tota la meva confiança, tota,
I és una persona que potser en el poble no el coneixen tant perquè ha sigut sempre més retragut i més seu, però és una persona que tot el que li demanes fa, que està molt involucrat en l'educació, que a la fi a la cap és l'espina dorsal del nostre poble. I ell està treballant de valent per l'Escola Pública de Fortaleny i jo és una persona en la que confia i li vaig demanar que per favor que vinguera a mi de segon, ho va acceptar en seguida i estic molt contenta de l'equip que duc, des del segon fins als suplents. De tercera educa Paloma Reig, també una persona molt d'esquerres, una família molt d'esquerres, molt involucrada, molt treballadora. Ella no li sap mal que quedes a les 12 de la nit o a les 6 del matí quan te fa falta estar ahí. És una persona que treballa per Fortaleny, moltíssim, i jo estic també molt contenta en ella. Ella ha estat ara 4 anys de teniente alcalde, ho ha fet molt bé. Jo me vaig deixar la política, com he dit abans, per un problema personal i entra ella en el meu lloc i jo estic molt orgullosa de la feina que ha fet Paloma, per això estic també molt contenta de que aquest any vaig accedir a acompanyar-me i a recolzar-me. L'urbanisme del poble té que ser un urbanisme sostenible. N'hi ha que créixer com a poble, però n'hi ha que créixer en la mesura de lo que se puga fer en Fortaleny. Així no podem fer grans coses ni coses que vinguen de dalt. Tenim que fer coses per al poble, pel poble i un urbanisme totalment sostenible. Un PAI en el poble, un constructor de fora, 500 viviendes. Jo trobo que és una cosa interessant, ja ha passat així en la legislatura de Vicent i jo crec que Vicent va actuar d'una manera formidable perquè així vivim tots, no vivim el grup de govern ni viu a soles l'alcalde i els seus consellers. Així vivim a prop de 1.000 persones. Entonces, Vicent ho va dur molt bé, va fer una assemblea general i la gent va decidir i és el tipus de política que jo vull dur per les coses importants del poble. No vull que decidisquen 5 persones. Si és molt important per al poble, a mi m'agradaria dur una política més social. Fer una convocatòria que pugui vindre tot el poble, que tot el poble pugui opinar, govern, oposició, i decidir entre tots el que és millor per al nostre poble, que a la fi i al cap així vivim tots. Jo no seria mai partidària de fer un PAI en Fortaleny, perquè a mi m'agrada el meu poble i m'agrada el meu poble com a poble. Vicent es deixa una herència perfecta perquè Vicent ha dut una gestió molt clara i molt transparent, ha estat tot a l'alcance de la gent que poguera mirar en què ens hem gastat els diners, què s'ha fet en Fortaleny, ha estat exposat en l'Ajuntament per a la gent que volguera veure-ho, ha fet una bolsa de treball oberta tant per gent d'esquerres com per gent de dretes. És un ajuntament sanejat, no deguem res a ningú, i això és molt important avui en dia. Som un dels pocs ajuntaments que tenen aquest tipus de gestió. Entonces, és una herència i és un exemple a seguir. Per exemple, hem reduït l'IBI, que és molt important, estem en temps de crisi, no hem pujat els impostos, perquè realment així el que pujar va ser el de basura i el de l'ecoparc, però això estem intentant arreglar-ho, perquè així aboca molta gent i ara, quan més reciclem, més barat ens va costar. N'hi ha que conscienciar a la gent que l'únic impost més car que n'hi ha en el poble és això, però quan més reciclem, això anirem baixant-ho. Se pot perquè nosaltres som un ajuntament que no hem tirat de braç, ni hem intentat fer coses que no poguérem fer. Les subvencions que ens han vingut hem intentat gastar-les en millores per al poble i no tirant de braç. Sempre el que hem tingut és el que ha jugat. No ens hem comprat 3 cotxes per un municipal, per exemple. Hem fet el que ha fet falta sense pensar-nos que som València capital, des del que és el poble. Entonces, clar, aquests diners que altres pobles s'han empenyat, nosaltres no. Quan tu fas un bando en Fortaleny i omplis la Casa de Cultura de gent que vol ajudar a que Fortaleny tingui unes bones festes, i és increïble l'adrenalina que te puja quan veus aquesta gent que està recolzant-te, sigui dels teus ideals o d'uns altres ideals, i la gent que escriu, i poder-ho ficar sense censura, que la gent s'expressa per a que tots els altres sàpien com pensa la gent del poble, és molt interessant i culturalment és important que tu deixes que la gent s'expressa. També el govern d'esquerres és això, gent que parla sense censura i sense ningú problema de ningun tipus. Tenim un col·legi increïble,
Com el col·legi que n'hi ha en Fortaleny no n'hi ha en cap lloc, és una gran família. És veritat que és un col·legi que necessita reformes, ara mateix tenim 2 pilars que necessiten reforma. El que passa és que és un edifici de conselleria i depenem de conselleria. Xusa, la cap d'estudis del col·le, està en contacte amb conselleria. Josep, com a regidor de Cultura, també. Sé que l'oposició també. I els pares estan treballant molt dur i de valent per a que se pugui fer a terme la reconstrucció d'això, i no sols la reconstrucció d'això. Volem fer també, ja que si se terciara, si ens vinguera aprovat, arreglar un trosset per a que puguen tindre els nanos un multiusos, on poder fer els fills de curs, on poder fer les nadalenques, que ara estem fent-les en la Casa de la Cultura, poder-ho fer en el col·legi, seria interessant. El valencià és la nostra llengua. Jo trobo que s'hauria d'estudiar tot en valencià, independentment que el castellà sigui una assignatura obligatòria, que també ho entenc. El valencià és algo superimportant, tenim que saber d'on venim, per què tenim la llengua que tenim i parlar-la. Nosaltres duguem la idea de peatonalitzar la placeta, a banda de que perquè el col·legi està molt a prop d'ahir, creiem que és un lloc on la gent pot anar a raonar de vesprada, la gent major, els xiquets a jugar, i és un lloc que els cotxes, com aparquem, no passen com toca. Si això ho peatonalitzàrem, donaríem més vida al centre del poble. Els nanos, quan deixen del col·le, estaríem també les mamàs més tranquil·les. Les associacions del poble són importants perquè ens representa fora. Per exemple, la banda Santa Cecília de Fortaleny, jo com a sòcia, la molt xiqueta està tanta música. Quan parles de Fortaleny, tot el món el parla de la banda de música. I és un orgull. En un poble de 1.000 habitants, que la banda de Fortaleny siga coneguda en tots els llocs. I quan vas a sentir un concert que estiga ple, quan aneu als concursos, quan aneu als certàmens, és un orgull, la banda de música de Fortaleny. Altres associacions, així està la Colombicultura, que mon pare és colombaire, i han fet així concursos regionals, concursos comarcals. Ve tota la gent de fora i veuen el poble que tenim. Després estan els pescadors. Els pescadors és important perquè tenim un lloc que la gent faci concursos nacionals en un poble xucutiu com el Puny. També te dona un reconeixement a nivell nacional, la pesca. Les associacions del poble són importants. La Falla fa molta festa. També com a fallera fa molta festa, és molt bonic veure la gent pel poble, disfrutar i tindre aquests 4 dies de festa. És important. Després estan les ames de casa, que per a la gent que no treballa o que treballa i vol anar i fan excursions i fan reunions, els jubilats. Totes les associacions del poble realment és el que ens fan com a poble i el que ens representa com a poble quan tu ixes d'ací.